i eurodiputat Oriol Junqueras. Vagi per endavant el nostre, el meu reconeixement més absolut i la nostra total solidaritat amb vostè i amb el que vostè representa. També vull dir-li que la seva presència avui aquí honora aquest Parlament i me'n vull fer ressò també en nom del nostre grup parlamentari i del nostre moviment polític. Vostè avui aquí representa una veu digna i honorable de resistència i de lluita pel dret a l'autodeterminació i per la lluita pels drets civils i polítics de tothom. També manifestar-li, òbviament, com ja hem fet altres vegades, el nostre absolut compromís amb la causa de la seva llibertat, del seu alliberament. Amb vostè, que avui és també, com la resta de presos i preses polítiques i exiliats i exiliades, un mirall d'un estat que no és democràtic, d'un estat que per tal de defensar la seva raó d'estat, un estat que per tal de sostenir-se no té cap problema en negar, vulnerar i conculcar tota mena de drets socials, civils i polítics. Gràcies per la seva compareixença, felicitacions per la seva intervenció i moltes gràcies per no arrepentir-se, moltes gràcies per no demanar perdó, perquè quan ho fa vostè aquí, també ho fa en nom de tots i totes les que seguim i seguirem lluitant per la independència del nostre país. I pel que fa a la matèria de la seva compareixença i de la qüestió que ens ocupa en aquesta comissió sobre l'aplicació del 155, li voldria demanar, no pas com a emplaçament ni com a repte, sinó com a invitació també a aquest diàleg que vostè ens ha ofert, com a acceptació, assumpció d'aquesta proposta de diàleg que vostè ens ha fet i com a tal vegada, i si és possible, com a peu per la seva següent intervenció, li voldria demanar si vostè, des de la seva experiència, des de la seva visió en el govern i a la presó, ens podria assenyalar a ulls de tothom que és en aquesta sala i a tothom que ens escolta i que ens veu a través dels mitjans de comunicació, quins són aquests drets fonamentals, aquests drets democràtics, aquests drets civils i polítics, individuals i col·lectius que vostè ha constatat que l'Estat espanyol vulnerava i segueix vulnerant en la seva causa general contra l'independentisme. També li voldria demanar la seva opinió, el seu punt de vista sobre el que va significar efectivament el 155, vostè ens n'ha parlat, ens n'ha fet una bona síntesi, però sobre la possibilitat de que un dia o altre arribi un nou 155. Des del nostre punt de vista és més que probable que si avancem en la nostra causa democràtica arribi un altre 155 dintre del que és indubtablement la més que previsible resposta repressiva de l'Estat. Per nosaltres això no representa un motiu per fer-nos enrere o per tal de deixar de fer tot allò que hem de fer per avançar en l'exercici de la nostra autodeterminació, però m'agradaria escoltar la seva visió i la seva experiència des d'aquesta doble condició de persona que ha estat en el govern i de persona que està patint la repressió. També li voldria demanar la seva expectativa pel que fa a aquest nou escenari de possible diàleg i negociació amb l'Estat. Sap vostè que nosaltres també creiem en el diàleg, també creiem en la negociació, estem convençuts i convençudes que la resolució final d'aquest conflicte, òbviament, vindrà d'un context de diàleg i de negociació, segurament a escala internacional, però nosaltres creiem que això passarà en el moment en què nosaltres tinguem la força i la capacitat d'imposar una agenda política a un estat que no és democràtic i que, òbviament, no vol parlar, no vol dialogar i no vol negociar al voltant d'allò que és fonamental pel nostre país, el dret a l'autodeterminació, la fi de la repressió, l'amnistia i l'absolut respecte a tots els drets socials, civils i polítics. És per això que nosaltres no tenim gaire confiança en aquest diàleg i que creiem que el que cal és continuar en una lògica de conflicte, de confrontació amb l'Estat, de mobilització, de desobediència civil i institucional, per tal de crear efectivament les condicions per tal que aquest diàleg pugui ser efectiu. Li voldria demanar la seva opinió, la seva visió sobre aquesta expectativa.
per anar acabant, president, també dir-li que, i més després de la jornada que vam veure ahir aquí al Parlament, des del nostre punt de vista ens seguim trobant en un permanent 155, és a dir, el 155 legalment, jurídicament, probablement acabat, però en el que és la praxi política i en com això està internalitzat en el nostre sistema polític institucional, creiem que, malauradament, el 155 segueix vigent. Ahir ens vam trobar que en el Parlament de Catalunya el president de la Generalitat no tenia reconegut el seu dret a votar. És una situació absolutament anòmala, però és una més de tantes restriccions i conculcacions en què ens trobem diàriament en aquest Parlament pel que fa al que hauria de ser el normal exercici de la democràcia i del reconeixement dels drets civils i polítics dels electors i electores i dels diputats i diputades. Per tant, també ens agradaria conèixer la seva visió sobre el que nosaltres considerem aquest permanent cop d'estat legal, jurídic i mediàtic que impedeix o conculca la normalitat de les nostres institucions. I ara sí, ja acabo, també ens agradaria poder dialogar amb vostè aquí sobre la seva concepció del que hauria de ser, del que haurà de ser una fase resolutiva del conflicte democràtic que vivim amb l'Estat i el com arribar-hi. Nosaltres no deixem de dir que, efectivament, això arribarà en el moment en què puguem construir un molt ampli acord nacional pels drets socials, civils i polítics, per l'autodeterminació i per l'amnistia. Aquest és el nostre compromís i ens agradaria poder dialogar amb vostè sobre com construir les condicions des de la societat civil i des de les institucions per assolir aquest gran acord que ens permeti, efectivament, i de forma irreversible, assolir la ruptura democràtica amb l'Estat. Gràcies. Gràcies, diputat Carles Riera.